Mundial de la Malaltia Inflamatòria, hi ha un mapa de la complexitat de les unitats que està disponible en la web de la Societat Catalana de Digestiu, i aquest mapa ens ha permès veure com està l'atenció dels pacients en els diferents llocs del territori. Perquè una de les coses que ens preocupa molt és l'equitat en arribar a tenir tothom una atenció de qualitat. No és el mateix, no tens accés a grans centres de complexitat si vius a la Vall d'Aran, al Pallars, a la Cerdanya, que si vius a l'àrea de Barcelona. Però precisament el que estem és treballant perquè els pacients puguin tenir, per una banda, el confort de tenir una persona de referència i de suport en el territori, però que al mateix temps aquest sanitari, aquest digestòleg, aquesta infermera que els està cuidant de proximitat, pugui tenir també una unitat d'alta complexitat de suport en cas necessari.